per posicionar el nostre vot en contra de dos temes, o sigui, en contra de l'aprovació dels acords que es deriven del procés de reforma del mercat municipal i en contra, lògicament, com no podia ser d'altra manera, de la desestimació, entenem nosaltres, de les relacions realitzades no només per aquest grup municipal sinó per altres entitats. Aviam, en relació a l'acord de paradistes que es porta a votació, és obvi, i no s'ha dit, no és la primera vegada que es diu, ni en aquest ple ni en altres llocs, que el nostre grup municipal considera que evidentment és indispensable aquest acord que es va produir el 20 de febrer del 2007. És indispensable perquè sense un acord de la gent que regeix el mercat a dintre del mercat, doncs no hi pot haver-hi reforma. És obvi. Altrament, per això també hem dit 1000 vegades i tornem a repetir, i ho repetirem les vegades que facin falta, considerem que és absolutament indispensable també un acord amb la gent de fora del mercat, i aquest acord no ha existit, ni em sembla que hi hagi voluntat de que existeixi, almenys per part del grup municipal. Hem de tenir en compte que la gent del mercat a dintre, els venedors de la plaça de Cuba, viuen de la plaça de Cuba, però la gent de fora també viu de la plaça de Cuba, i això em sembla importantíssim, i per tant el consens que hauria de regir tot aquest projecte no existeix, i ens fa l'efecte que és per manca de voluntat real del govern. Per tant, no podem votar a favor d'aquest acord, perquè entenem, insisteixo, que és un acord absolutament parcial en el sentit que només fa referència a un sector que opera a la plaça de Cuba. I en relació al contingut pròpiament de l'acord, no ens podem posar, entenc jo com a grup polític, a analitzar acord per acord, paradista per paradista, perquè entraríem en una esfera privada que no ens pertoca aquí entrar, i els acords que s'han arribat en cada un. Ara bé, sí que volia fer alguna petita consideració en relació a l'acord en si. En primer lloc, una consideració molt general. Llegint l'acord hem vist que hi ha una sèrie d'aspectes que des del punt de vista jurídic se'n diuen aspectes leoninos, en castellà, en català deuen ser leonins, no ho sé, vull dir, per tant, doncs, globalment és bastant lleoní aquest acord. Lleoní vol dir que de forma absolutament arbitrària des de l'administració doncs s'obliga, entre cometes, a una sèrie d'aspectes que entenem que no, que això, són lleonins. Altra banda, o sigui, altrament, tampoc entenem, i això és una cosa que m'he assabentat avui mateix, que aquests convenis s'hagin estat negociant fins ahir almenys en tinc coneixement de que encara s'estaven negociant una sèrie de convenis. Escolti'm, fa un any que es va signar l'acord, un any. Em sembla que hi ha temps de sobres perquè arribar a acords amb paradistes, ja ho sabem que és difícil, ja ho sabem que és complicat, ja ho sabem, senyor Romero, evidentment que és complicat, però en un any han tingut temps. Què han fet vostès durant aquest any? A negociar, en un any, mare de Déu, senyor, en un any, mare de Déu, senyor. I altrament també hi ha punts concrets que creiem que es mereixen una especial atenció, i poso com a exemple només un punt, el punt 8 d'aquest acord, que ens diu que s'hauran de reordenar les parades del mercat ambulant dels dissabtes per fer possibles l'accés de vehicles a l'aparcament del mercat. Escolti'm una cosa, s'ha parlat amb els marxants? S'ha arribat a un acord amb els marxants? Realment? És així? Perquè, escolti'm, les notícies que en tinc és que no s'ha arribat a cap acord amb els marxants, ni que realment hi hagi una voluntat d'arribar a aquest acord. Per tant, esclar, vist lo vist, nosaltres no ens queda més remei que votar en contra d'aquest punt primer. Esclar, és que tenim la sensació que només en aquest projecte s'ha
resolt, entre cometes, un projecte arquitectònic, no s'ha resolt un projecte de ciutat. El projecte arquitectònic fa referència a el que és pròpiament el projecte d'obres, perquè ens entenguem. Per tant, doncs, escolti'm, ens fa l'efecte que això serà inviable per la ciutat i per tant no cal repetir arguments que ja vam fer servir en el seu moment en el ple del mes de febrer, en el qual veiem que, entre altres coses, entenem que aquesta reforma no serà una dinamització realment del mercat i el centre de la ciutat i del comerç allà existent. Però en fi, no en tornem a repetir perquè és de sobres coneguda la nostra posició. En relació a les al·legacions, senyor Romero, escolti'm, tampoc hi entraré detall per detall, evidentment, perquè estaríem 30 hores discutint i tampoc és el cas, i per tant simplement el que li vull dir és que al marge de que les vam anunciar i en el seu dia nosaltres les vam presentar evidentment per responsabilitat, i les vam presentar amb l'esperança, ingènua esperança, ara ho haig de dir, que com a mínim ens tinguessin en compte una sèrie de consideracions tan tècniques com de filosofia o de model. Però és que, senyora Romero, ni una. Per tant, esclar, en quina conclusió arribem? Doncs que vostès van a pinya fixa i que, per tant, doncs totes les al·legacions que tenen a veure amb el model, totes les al·legacions que tenen a veure amb qüestions tècniques que canviïn el seu xip, vostès no tenen voluntat de canviar-lo. Per tant, insisteixo i cau en les dues coses que es porten a aprovació, el nostre grup municipal votarà en contra. Gràcies.